Molt bon dia, joves de moda! Avui us mostrarem un petit poble envoltat de natura, ple de tradicions i amb uns carrers que podien ser perfectament trets d'un conte. Benvinguts a Espinelves! Amagat entre boscos i a tocar del Montseny, trobem un dels pobles amb més encant de tota Catalunya. Un lloc on sembla que el temps passi més a poc i on els avets són tot un símbol d'identitat. Espinelves té aproximadament 250 habitants i tot i que es troba a la comarca d'Osona, pertany a la província de Girona. Si hi ha un edifici que cridi l'atenció només arribar al centre del poble, aquest és, sens dubte, l'església de Sant Vicenç. És una petita església romànica que data de l'any 943. Aquesta compta amb dues àpsides de forma semicircular i un campanar de planta quadrada de 3 pisos. El frontal que hi ha a l'interior de l'església és una fidel reproducció del bonic frontal d'altar romànic original, que es conserva al Museu Episcopal de Vic. Com us comentava anteriorment, a Espinelves els avets hi juguen un paper molt important, i és per això que avui hem vingut fins a Mas Joan. Mas Joan és una masia del segle XII on la família Masferrer hi viu des del 1710. Aquí hi podem trobar la major col·lecció d'arbres monumentals de tota Catalunya, i és per això que és declarat Patrimoni Natural per la Generalitat. David, explica'ns què hi podem trobar aquí a l'Arborètum de Mas Joan. Aquí trobem la concentració més gran d'arbres monumentals de Catalunya, que van ser tots plantats per diferents avantpassats nostres. Comptant-me'n a mi, ja som 6 generacions que hem anat plantant espècies de tot el món, com les sequoies que tenim aquí darrere, però també hi ha cedres, pins, pícies, avets i arbres autòctons, evidentment. M'ha dit un ocellet que n'hi ha un que és molt especial per vosaltres i per tothom. Quin és aquest arbre tan especial, aquest avet? És l'avet que es va descobrir aquí, que és l'avet de Mas Joan, Abies Majoanis, que es va fer molt famós i va donar molt nom a aquesta finca, però també en aquest poble, que és dels primers avets que es van vendre a la Fira de l'Avet, doncs van ser d'aquesta espècie. Aquí tenim les espècies d'arbre que arriben a créixer més del món, que són les sequoies gegants de Califòrnia, que és l'ésser viu que arriba a tenir un volum total més gran. També tenim les sequoies roges, que és l'espècie que arriba a més altura del món, però curiosament aquí també hi tenim l'Ibocedres de Califòrnia, que actualment és l'arbre més alt que tenim en aquest bosc, que ha arribat als 50 metres d'altura. 50 metres, Déu-n'hi-do. I tots ells van ser plantats el 1911, que és l'any en què el meu rebesavi, que era naturalista i botànic, després de tornar a Califòrnia, va portar llavors d'aquestes espècies i les va sembrar aquí. En tens idea de la més gran del món, quin diàmetre fa? La més gran del món és una que li han posat el nom de General Sherman, que fa 11 metres de diàmetre i té un volum espectacular perquè fa el doble d'alçada que aquests que tenim aquí darrere, i la més alta del món és una que medeix 115 metres d'alçada. Aquí darrere tenim la joia de la corona de la casa. Explica'ns una mica com va sorgir aquest arbre. És una barreja? Doncs és una hibridació que es va produir de manera natural, perquè aquí el que es volia plantar eren avets andalusos, l'Abies pinsapo, però vam veure que la fulla sortia diferent, que no sortia tan punxeguda, i ho vam portar a investigar a l'Institut de Ciències Forestals de Madrid i vam veure que havia sorgit una nova espècie. Llavors aquesta espècie té la peculiaritat de que és un arbre que queda molt tupit, però la fulla és molt resistent a la caiguda. Per això en el seu moment es va fer tan conegut com a avet de Nadal, perquè tenia les característiques perfectes per resistir a dins a casa, però també a fora, tot arreu. D'aquí uns dies a Espinelves comença la famosa Fira de l'Avet. Quina importància té una fira com aquesta per un poble tan petit com Espinelves? Doncs per nosaltres i per als cultivadors d'avets moltíssim, perquè en 2 setmanes venem tots els avets que hem estat cuidant durant tot l'any, ve moltíssima gent de tot Catalunya i bé, a part de vendre avets també es venen molts productes artesanals, inclús de la gent del poble, i ara ja fa més de 40 anys que es fa aquesta fira, per tant ja fa molt temps que està totalment consolidada. Quin és l'avet més demandat en aquesta fira? L'espècie, diguem. L'espècie més demandada és l'avet nordmaniana, que és el que té un color de fulla més maco, la fulla més llarga, brillant i suau, però també ens trobem que ens en demanen molts d'avets blaus, per la gent que ja els vol plantar directament al jardí. Ara hi ha molta gent que tira d'avet artificial. Què en penses tu d'això? Home, l'avet artificial entenc que els avantatges són que es pot reutilitzar cada any i sempre té la mateixa forma, però la presència que té
evidentment no és la mateixa, es veu molt més lleig, i no és tan sostenible, perquè heu de pensar que tots aquests avets que cultivem aquí, la majoria d'ells llavors s'acaben plantant i acaben vivint moltíssims anys, per tant, absorbint molt CO2 de l'atmosfera, a part dels anys que els hem tingut nosaltres aquí al camp, que com a mínim ja han sigut uns 6 o 7 anys que els tenim aquí. Per tant, és molt més sostenible comprar avet natural que avet artificial. Bon dia, senyor Tió. Fa vostè cara de tenir bastanta gana. Potser és moment de demanar a tots els nens de Catalunya que comencin a donar-vos teca. Una cosa que em passava quan era petit, i que no sé si algú més li ha passat o li passa, sisplau, si us ha passat, deixeu-ho a comentaris, és que quan mirava fotos en blanc i negre, pensava o m'imaginava que la gent en aquella època hi veia així, en blanc i negre. No sé per què. Com tot poble que es mereixi, Espinelves també té la seva associació cultural. Parlem amb en Jofre Palau, president de l'Artigà. Explica'ns una mica què és això de l'Artigà. És una associació de veïns, qui vol, i per intentar organitzar coses culturals, coses mediambientals, i bueno, una mica per fer vida de poble i tenir unes activitats aquí que no haguem d'anar sempre a fora, tingué de baixar a Vic, tingué d'anar a altres llocs, i bé, que no sigui un poble dormitori. Quina importància té una associació com aquesta en un poble tan petit com Espinelves? Importància, doncs bé, jo crec que si funciona, doncs sempre és important que els pobles tinguin activitats per fer, coses culturals, i que la cultura no sigui sempre una cosa de fora, i això és el que intentem. I trobar-vos entre vosaltres, m'imagino. I també crear una mica d'autoorganització i d'ajudar entre tots a fer coses i no dependre sempre d'iniciatives privades que al final són amb ànim de lucre, que també pot estar bé, però bé, sempre hi acaba havent la part econòmica darrere. Quines són les activitats més importants que organitzeu des de l'associació? Potser la més grossa és la guingueta, que és tot l'estiu. Això es fa els dissabtes d'estiu, no? Exacte, els dissabtes d'estiu fem activitats allà, un concert, algú punxa música i això, hi ha brasa i la gent pot venir a cuinar el seu, i llavors ens consumeix les begudes allà dels voluntaris de la barra, i amb els diners de la barra intentem pagar les despeses que hi ha. Què en penses tu de la Fira de l'Avet i de tot el merder que es forma aquí durant aquests dies? Bé, que és una iniciativa que segurament està bé, però el problema és que amb tot que quan es massifica doncs fa més desastre que bé i uns guanyen molt i això és evident, però també és un empobriment cultural tota la... no sé com dir-ho, la gent que ve aquí. Aquí darrere hi descansa l'última persona que va estar mirant els nostres vídeos i no es va subscriure. Així que, tu mateix. És broma. Subscriveu-vos. Hola, bon dia, noies. Bon dia. Que sou d'Espinelves, vosaltres? Sí. Que em deixaríeu que us fes 4 preguntes. Jo tinc curiositat per saber què hi fa el jovent en un poble tan petit com Espinelves. Què feu per passar l'estona o per entretenir-vos? Doncs res, solem baixar a Cala. Cala, què és Cala? Aquí, Cala Angelina, el bar que hi ha aquí baix a la plaça. Molt I bé. doncs res, prenem alguna amb els amics, juguem a cartes i... Patar la xerrada. Sí. Exacte, passem el temps. Perquè opcions d'oci aquí al poble en teniu? Poques, poques. Si volem passar-nos-ho bé o fer alguna cosa fora d'anar al bar, hem d'anar cap a Vic o a algun altre poble, perquè aquí tenim limitat. Què us agradaria que fes l'Ajuntament? O si vosaltres poguéssiu triar o manéssiu, què demanaríeu o què faríeu per al jovent del poble? Jo diria que un local pel jovent, perquè així ens podem reunir, hi ha més cohesió de poble i més festa i més divertit tot. I no caldria haver de marxar No, exacte. sempre fora del poble, que això també és un perill, agafar el cotxe. Nosaltres hem reobert el Jovent Club, que també això ve de temps enrere, dels nostres avis que ho van crear, i nosaltres ho hem volgut reobrir. Bàsicament nosaltres, en canvi de Jovent Club com era abans, ho hem reobert com una comissió de festes, perquè aquí al poble no n'hi havia, i doncs nosaltres ens vam juntar i vam decidir fer la comissió i li hem ficat el nom de Jovent Club doncs, per donar-li honor a lo que ja havia estat. Imagineu-vos per un moment que teniu aquí davant l'alcalde i li podeu dir el que vulgueu. Què li diríeu? Jo li diria que gràcies per deixar-nos tenir aquesta oportunitat, que per donar-nos recolzament per part seva, però que sí que una més d'implicació no poc estaria malament, que a vegades ens sentim molt soles.
I el que hem dit del local també, sobretot, que és molt important, que poguéssim tindre un local per parlar les coses i això. Important, senyor alcalde, un local pels joves. Abans comentàveu que per passar l'estona aneu a Cala. Què és Cala? Pues, Cala és Cala Angelina, al bar on anem sempre i... Me l'ensenyeu? I tant. Abans em dèieu que aquí és on va començar tot. Com va anar això? Doncs sí, uns mesos enrere érem una colleta de nenes que estàvem fent al cafè aquí i vam decidir muntar la comissió perquè estàvem molt fartes de que no tinguéssim res a fer al poble i vam pensar que podria ser un molt bon projecte començar amb la comissió i reobrir el Jovent Club. I per coses de la vida al final només vam ser nosaltres, però vam començar amb moltes ganes i encara les tenim. I ara esteu ficades de ple en aquesta festa major d'hivern. Correcte, es celebra el 24 i 25 de gener per Sant Vicenç i també farem activitats pels infants, la gent més jove, les persones més grans, així que us esperem a tots. Per un poble tan petit, ser alcalde, aquí que us coneixeu tots, és més complicat o és més fàcil? No, és més complicat, en un poble així petit és molt complicat. Després, diguéssim, de la manera que es va entrar després d'una moció de censura. Hem passat un començament de mandat molt complicat, molt difícil, però bueno, aquest any la cosa ha canviat molt, hem fet moltes obres, estem fent molt i la cosa canvia. Vull dir que ara contents d'haver fet aquest pas i bé. Toni, d'aquí poc rebeu la Fira de l'Avet, que és més que coneguda. Com ho porta l'alcalde, una fira tan important? Bueno, bé, esclar, aquí estem parlant de 200 persones i de cop i volta passen més de 100.000 persones, esclar, és molt complicat, diguéssim, tot plegat. I un esdeveniment tan gran té algun efecte negatiu? Creus que hi ha algú que no li agradi tant aquesta fira? Bueno, diguéssim, a mi m'agrada molt, ja he dit sempre que jo havia apostat per la fira i realment aquest any hem comprat una màquina de la netesa per netejar el poble gràcies a la Fira de l'Avet. Hi va haver un benefici de 20.000 euros i els hem invertit a la màquina de la netesa. Toni, tu a part de ser alcalde també tens un altre negoci, no vius només de ser alcalde. Sí, jo només visc, no puc viure del que és alcalde perquè és un sou molt petit i jo tinc, ja des de sempre ja he viscut de la botiga que tinc aquí un tros més amunt d'aquí al poble. Ens hi portes? Ja hi podem anar i provarem l'embotit. Ets propietari de l'única botiga d'alimentació d'Espinelves. Sí, és l'única botiga d'aquí a Espinelves que obrim tot l'any, de fet només obrim divendres, dissabte i diumenge, i llavors aquí podeu trobar productes de proximitat, i llavors, diguéssim, la llangonissa, el fuet, bull de pebre verd, bull blanc... Llavors aquests embotits els feu aquí a casa? És un tema familiar? Sí, això va començar la meva mare ja fa molts anys, a Vic, i que era mocadera que anava per les cases a fer la mocada i va començar ell a fer-ho. I llavors jo ho he anat seguint i ara ho fem, diguéssim, ara ho faig jo, amb treballadors que tenim, ho fem nosaltres. Apa, anem a tastar-lo. I això és el bull de bolets, que com es veu ja, aquí es veuen els bolets. Mireu quina bona pinta. I aquest és el que venem més, el bull de bolets i la llangonissa. Puc assegurar que si ho tastéssiu és realment bo. Moltes gràcies, Toni. Gràcies. Sobta molt que un poble tan tranquil com és Espinelves, de sobte, es transformi en això.